Després de l'aturada pels Nadals, l'Eivissa torna demà a escena a Ipurua, on s'enfrontarà un dels rivals més potents de la Lliga, l'Eibar. L'equip blau s'ha entrenat avui aquí, a l'estadi de Can Mises, amb les cares noves ja fent feina amb normalitat, sense els jugadors que ja han abandonat el club, i també sense Miqui Villar, que estava malalt i no viatjarà a Eibar, i també Darío Poveda, que per unes molèsties també serà baixa a Ipurua. L'Eivissa, recordem, comença aquest any 2023 com a cué de la classificació, quan s'ha disputat la primera volta de la competició amb 16 punts i començarà el partit de demà a 8 punts de la permanència després de la victòria ahir de la Ponferradina. Tot i així, Lucas Alcaraz ha volgut enviar un missatge d'optimisme i ha insistit que amb feina es pot treure la situació endavant. Con la intensidad, con la ilusión y con la responsabilidad de saber que tenemos que dar más del 100% para revertir la situación. Tenemos que tener la fortaleza mental suficiente, porque esto ya no es solo fútbol, esto ya va también de fortaleza mental. Pues, oye, lo mismo tenemos una reunión buena y nos ponemos a 2-1 y ese día pierde. Pues hay que estar preparado también para eso, porque puede pasar perfectamente. A banda dels problemes físics de Miqui Villar i Poveda, Lucas Alcaraz també tindrà demà la baixa per sanció de Martín Pascual. A més, dels quatre fitxatges nous, dos d'ells, els centrals argentins Marcos Mauro i Fausto Grillo, no podran jugar a Eibar en no estar encara inscrits a la Lliga. Sí que podrien debutar el davanter ex de l'Atlètic Balears, Caixer, i també el lateral José de Menargues. Li hem demanat a Lucas Alcaraz pels propers moviments que podria haver-hi d'entrades i sortides. El tècnic de Granada no s'ha mullat gaire, com és habitual, però en demanar-li per la sortida de Sergio Castell, que el club encara no ha fet oficial, sí que ha deixat anar un petit missatge pel ja exdavanter de la U d'Eivissa. Yo llevo aquí dos semanas, o sea, es un tema un poco más institucional el explicar la salida en cuanto a la trayectoria, no la salida en cuanto a lo más inmediato, pero yo creo que parte de la salida, evidentemente, ha sido por voluntad de él. No es porque me resulte incómodo, que también, pero la primera, para mí, premisa que tiene que tener un jugador para estar en un club es que quiera estar. Yo creo que cuando termine el mercado, pues el director deportivo explicará todas las situaciones con más desarrollo. No quiero eludir la pregunta, pero tampoco soy quien va a dar las explicaciones, ¿no?